Hola, bona vespre a tots i totes. Bé, jo segurament perquè treballo 8 anys així en el centre de salut vaig a passar a explicar-vos el que presentem en el programa sobre sanitat. Bé, vull dir-vos que durant 4 anys la sanitat ha estat oblidada en este poble. Totalment oblidada. Cada vegada són més les persones que viuen així i fa molts anys que són els mateixos metges, els mateixos professionals. Duent tal saturació, us puc dir que estan al voltant de 1.700 pacients per metge, el que és una barbaritat. La qualitat cada volta va en decadència. Bé, jo vull dir-vos que des de l'Ajuntament no podrem fer tot el que vulguem, perquè això és competència de conselleria. Però això no vol dir que podem fer pressió perquè se'n recorden que estem així. Jo vaig a llegir-vos ara el que nosaltres proposem. Reclamarem a la Conselleria de Sanitat per tal que s'augmente el nombre de places de facultatius al Centre de Salut d'Ondara, a fi que les ondarenques i ondarencs puguen rebre un servei digne i sense demores, com ara una pediatra amb dedicació completa i un servei de salut mental. Això què vol dir? Que si jo agarro el telèfon i demano una cita perquè em trobo mal, no vull que me la donin ni per la setmana que ve ni per d'aquí 10 dies. La vull per al mateix dia i a molt tardar el dia següent. Vull dir en això també que si els nostres xiquets cauen un bac, no vull anar-me'n al centre de salut i trobar-me que la pediatra no està, perquè s'ha anat a passar la consulta al consultori de Beniarbeig o al consultori de Benidolets, i que em diguen, gara el xiquet i vés-te'n allà que està la pediatra i te'l veurà. També vull dir que volem una consulta de salut mental, com té el centre de salut de Pego, com té el centre de salut de Xàbia, com té el centre de salut de Dénia. Vol dir això que un psiquiatra i un psicòleg un dia a la setmana o 2 voltes a la setmana passaran pel centre i podran atendre-nos. Una altra proposta és: demanarem un servei d'urgència exclusiu per a Ondara, per tal de no haver de desplaçar-nos al Verger. Jo no sé si què passa. Això va ser un arreglo que vam fer al principi i s'ha oblidat l'Ajuntament o la Conselleria de nosaltres i així estem compartint urgències. De manera que quan tenim una urgència tenim que pensar si és par, si és impar, per anar així o anar a Verger. És precís i farem tot el que estigui a la nostra mà perquè això es solvente. És precís. No n'hi ha cap de poble de la comarca, tinc que dir en això, que tingui un centre de salut i que compartisca urgències. Només passa a Ondara i a Verger. També proposarem als ajuntaments de la comarca una aproximació als problemes sanitaris des d'un punt de vista global, reclamant conjuntament una atenció de qualitat a l'hospital comarcal. Tots sabem bé que tenim problemes en aquest hospital. Bé per falta de professionals, bé per falta de material, però estan passant algunes coses molt estranyes. Des de l'Ajuntament de sí volem, des de l'Ajuntament, si ho aconseguim, el que voldrem és coordinar a tots els ajuntaments de la comarca i a veure si tots just podem fer força per a veure què passa i si ens solventen el problema que tenim en aquest hospital. També garantirem la salubritat ambiental dels carrers i les indústries, activitats i serveis. També desenvoluparem programes per tal de fomentar els hàbits saludables i desenvoluparem conjuntament amb el Consell de la Joventut campanyes de prevenció de les malalties de transmissió sexual i drogodependència. En això ho deixo tot dit. És breu, però molt important. Moltes gràcies.